A la muy buena, tío Clepencio. ¿Qué tal estamos, cabrones? Pues venga, vamos a hacer la vaca, el conejo y la gaviota, ¿vale? Acordaros de dar un like, suscribirse, pam, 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 que no lo hacéis, escribir algo. Una vida maravillosa ens espera algun dia, on fugirà el desconsolat plor, les pluges de llamps, les penes i mentides. Pren fort el timó de la teva nau, per galàxies i somnis, i t'esperaré cantant encara que algú altre et robi el cor. I potser moro pensant en els teus llavis, però sóc feliç per cada cop. Estrelles i contes de fades, però crec que estaven parlant del destí amb uns gots de vi, aquelles mirades. Ara toca tirar i ser valents, és la vida que ens crida, i t'esperaré. Venga, que no haya visto el vídeo y no escriba, le doy un morreo. Así que vosotros mismos, o vosotras mismas. ¡Eh!